Hotels, apartaments, pisos o fins i tot cases senyorials. Ja no queda res per llogar a Ciutadella per Sant Joan. I les poques opcions que resten no són aptes per totes les butxaques. La festa enguany cau en cap de setmana i els més assidus s'han curat en salut i han començat a reservar des de principi d'any. A un mes i mig de l'inici de les festes de Sant Joan de Ciutadella, els hotels ja han penjat el cartell de pla. Aquest hotel, molt pròxim a la plaça d'Esports, ja ho tenen tot complet des del mes de febrer. Més o menys la meitat dels 90 clients que poden tenir són repetidors, la majoria d'ells mallorquins, i són els que reserven d'un any per l'altre. Esgotades també les opcions de lloguer de cases o apartaments, les del carrer Santa Clara o de Sa Font són les més sol·licitades però no aptes per a totes les butxaques. La majoria demana mínim 1.000 euros per vespre. I enguany la novetat és que tenim un palau gros dins del casc antic que ja l'han llogat i està ben dins la festa. I una nit aquí per Sant Joan val 1.500 euros. Tampoc la plataforma Airbnb ofereix una alternativa a l'ocupació dels pisos de lloguer arriba al 94% a Ciutadella i el preu és 5 vegades superior que qualsevol altre dia de juny. Però la manca d'opcions d'allotjament assequible provoca que alguns dormin al carrer o a la platja. Al matí, a vegades a migdia, la gent, clar, els usuaris de la platja, pues, telefonen i diuen que encara hi ha gent dormida, que tenen una escampada de sacs per terra o a vegades ni tot hi ha brutícia. De fet, la ciutat estarà tan plena que l'Ajuntament ha hagut d'allotjar els policies tutors a Es Mercadal. Les alternatives que teníem, tant per preu com per condicions d'allotjament, han estat molt més favorables a un altre municipi. L'estela del 100% d'ocupació per Sant Joan ja no queda només a Ciutadella, també s'estén a altres municipis de Ponent com a Ferreries.